Aquest és el grup, el combo de música tradicional i folk. I bé, bueno, com podeu veure, no som de la quinta que ha sortit aquí a tocar, però ens ho passem bé igualment amb la música i... Bueno, de fet s'ho passen tan bé que han volgut organitzar balls i tot. Sabeu que la música tradicional, doncs, acostuma a ser composada en els pobles, doncs, perquè la gent balli, quan hi ha festes i tal. I, bueno, agraïments a la professora Laura que s'ha ofert per ensenyar-vos els balls. Per tant, tothom que s'hi animi, ja hem pensat a fer uns balls senzills, quatre passes, i anar fent. A més, ara tenim l'ombra, o sigui que esperem que el passeu bé. Bueno, el programa surt una mica els quatre temes que farem, però comencem amb un tema senzill i li passo una mica a la Laura perquè expliqui el ball. No m'heu fet, que després em mirarà a mi pensant... Qui no vulgui, aviso que surti perquè el vindré a buscar, eh? Aquest... No, home, no, és broma, és broma! Bueno, el vindré a buscar més d'una cara. A veure, el primer és molt fàcil, és a ballar el rocle i és per animar-nos a ballar. Per tant, és molt fàcil, molt fàcil. Jo aniré donant voltes i el que faci més cara de a mi no, m'hi pararé al davant. I és molt senzill, és dreta, és punt, vale? Punta. Dreta, esquerra, ens quedem aquí, i esquerra, dreta, i tornem a donar la volta i ja tots dos a buscar una altra víctima, d'acord? Fins que tots, més o menys, acabem. No us anareu tan lluny. Però doncs sí, us sembla, comencem?